l'àmbit de les ciències del llenguatge, perquè m'agradaven molt, molt les llengües, m'agrada molt parlar amb la gent, conèixer gent de diferents llocs del món, i vaig veure el doble grau i vaig pensar que era una bona oportunitat per aprendre. Estava perdut, m'agradava molt l'àmbit audiovisual, però no tenia clar el que fer. I realment a Sa Pompeu vaig trobar un lloc on hi havia una carrera que englobava tot el que m'interessava en un marc teòric i pràctic que ho combinava perfectament. Global Studies és una carrera molt particular i això és precisament el que em va fer escollir-la. La Pompeu Fabra és l'única universitat catalana que l'ofereix i compleix amb la meva inquietud de saber més del món i de l'actualitat. Tres frases per les quals escollia de la Pompeu et diria: sortides laborals quasi infinites, una preparació per món laboral superintensa a través dels treballs en grup, i la interactivitat profe-alumnat i l'anglès que es promou des de la pròpia universitat. Una cosa bona de la universitat és poder participar en les activitats i viure una mica l'ambient, conèixer la gent, implicar-se en coses, participar en projectes. De la Pompeu Fabra, lo que más me gusta son sus bibliotecas. Las ingenierías que son muy prácticas, normalmente en otra universidad no nos permiten trabajar en grupo. En la Pompeu sí hemos podido trabajar, lo que ayuda también a hacer amistades. He fet molta vida social, he fet molta vida universitària, m'ho he passat molt bé també. Vull dir que no és tot estudiar, també t'ho pots passar bé i creixes una mica durant la universitat. Està la part de participar en activitats de voluntariat a la universitat. Hi ha molts serveis a la biblioteca, tot això doncs ajuda molt en el procés d'estudi a la universitat. Les classes i les instal·lacions són molt xules. Està al centre de Barcelona, que això sempre ajuda. I al costat té el Parc de la Ciutadella, que també tens l'espai verd. La por que més he vist és la nota de tall, que és una nota de tall altíssima. Jo he dit que, per exemple, poso el meu exemple, que al principi no vaig entrar, que se puede, no?, una mica. Estic tenint gent que ve tant de selectivitat com fins i tot de graus, i els dic a tothom que la veritat que la Pompeu et dona un seguiment molt intens, permet una recurrència tan intensa que després fins i tot per l'examen final vas tranquil·let. Totes les mates i la física són molt aplicades i estaràs contínuament sabent per què estàs aprenent allò i que, com et farà aprendre i per un futur, per treballar. A mi m'agrada molt que es tracti, la universitat siga pròxim, i m'agrada que quan arribi a classe em coneguin, m'agrada que si realment escric un correu em contestin en dos dies o en una hora. Llavors això és el que agraeixo moltíssim. Jo definiria Sa Pompeu amb la paraula qualitat. Propera. Exigència. Oportunitats. Prestigi. Tecnologia. Proximitat. Internacionalitat. Multidisciplinar.